L'excursió que proposem avui és pujar al Puig Castellar, cim dins de la llista de 100 cims essencials de la FEC i amb un dels poblats ibèrics en més bon estat de conservació. Al Puig Castellar s'hi pot accedir per Montcada i Reixac o Santa Coloma de Gramenet. La sortida no presenta cap dificultat, es pot pujar amb els més petits sense cap problema, ja que en tot moment anem seguint una àmplia pista. Des de Montcada, l'excursió és una mica més llarga i amb més vegetació. Això sí, no es gaudeixen les vistes del litoral fins ben arribat al cim. En canvi, des de Santa Coloma, a mesura que anem guanyant alçada, les vistes de la serralada de Marina són espectaculars. Es pot copsar tot el litoral barceloní, així com unes magnífiques vistes de la capital catalana. I just a l'altre vessant, tota la plana del Vallès. Abans d'arribar al cim, trobem uns aficionats a l'aeromodelisme, fent volar els seus avions. En aquest punt, podem pujar directes al cim i veure el seu poblat ibèric, o allargar una mica més la sortida i fer una volta pel peu del cim, fins a arribar al mirador, una zona de pícnic on s'hi pot observar tot el litoral. En aquest punt ja trobarem rètols informatius amb referències al poblat ibèric, així com d'altres informacions interessants. Un cop feta la foto de rigor, comencem a pujar cap al cim, tot travessant el poblat ibèric molt ben conservat. El poblat va ser fundat per la tribu dels laietans cap al segle V abans de Crist i va ser abandonat entre els segles III i II abans de Crist. Es considera un poblat important per la seva estratègica ubicació. Un cop a dalt podem observar tota la façana litoral, però també unes vistes magnífiques del Baix Llobregat i del Vallès, amb els principals cims característics com Montserrat, la Mola i el Montseny. A la tardor, el Puig Castellar és també zona de guaita d'ocells migratoris, que fugen del fred en busca de terres més càlides per passar l'hivern. Des del Puig Castellar ens acomiadem. Teniu tota la informació del track a la descripció. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida.